tres coses petites per comentar. És normal que aquest agermanament, aquest paral·lelisme notat per entre Altai, catalans de València, i Montjoia, provençal, occitans de Provença, si voleu, això és una cosa totalment natural. Al segle XIX, quan va començar la reivindicació lingüística, els primers d'encontrar són provençals, felibres, mistral i valencians, Constantin Lombard, el ratpenat. Quan al segle XX i som un poc fora de la cosa estrictament lingüística i que prenem en compte tota la cultura, la cuina, com la música dita tradicional, és normal que són encara provençals i valencians que encontren. Com vaig conèixer Altai? D'una manera molt natural, un dia em vaig casar i segur la cosa era fatal, però una amiga de Barcelona, perquè és normal per un provençal de tindre amics a Barcelona, me va regalar el dos primer disc d'Altai. Jo ja era músic professional, nosaltres vam començar en 73 i segur trobava germans amb la mateixa problemàtica. I si dic que això és perquè per la nostra generació era molt important de tornar a estudiar, a recopilar el folclore, el repertori folclòric i també l'esperit, la funcionalitat, com diria Manolo, del folclore. I amb un sentiment obert, perquè els grups folclòrics, l'identitat de l'estat vista per l'estat espanyol o l'estat francès, és posada en el grup folclòric com una cosa molt replegada, no interessava a ningú. Ma per la vostra generació és encara més obert. Ara nosaltres érem al principi de la mundialització i la mundialització com Europa no és com la tecnologia, l'electricitat, no és una cosa innocenta, serà el que en farem nosaltres, entendeu? I crec que tot el que vam portar nosaltres amb un, si es pot dire, un nacionalisme, i de vegades buscant una cosa precisa, una cosa que podia semblar replegada, era ja per el poble de la terra, que estem tots del poble de la terra i que de més esteu alicantí o de València o més precisament de Catarroja, esteu més del poble de la terra. Bon, per tot que vàrem dir de la riproposta, que és un concepte d'Altai, sobretot, que en Itàlia, on la situació és diferent, perquè no han una reivindicació lingüística com a l'estat espanyol o a l'estat francès. Utilitzen la cosa, per què? Perquè en les anades 70 la música popular era una cosa quasi clàssica, colta, amb gent etnomusicòleg que posava en la qüestió de saber si era possible de portar en un palco, un escenari de música popular. L'havia una falsa religió de l'autenticitat i de la puretat. Entendeu? Perdó per el meu
valencià o català, soc provençal. I segur que la nostra generació ha fa espetat, explosat tot això. Com han dit tota la gent, i Manolo i Vicent, la música popular, la tradició, la cançó de batre, que varem cada un en el seu país tornar a utilitzar, és estat creada per un artista. En la música tradicional, en el repertori folclòric, tot és està fet per artistes. I, per acabar, diré que el tall és important, justament, perquè funciona, ha funcionat com un col·lectiu on dos persones, fundadores, Manolo i Vicent, ha hagut la capacitat d'acollir en aquest concepte lliure, apert, d'anar a buscar la cosa dels avis per la portar en l'actualitat i sense dogmatisme, ha acollit molt musicians, bons musicians. Si el tall és important és perquè els músics del tall de passatemps com Eliseu Parra, Enric Esteve, Miquel Gil, Beb Gómez i altres eren bon músic. I també perquè han pogut tots dos menar per la cultura valenciana, seguir per la cultura valenciana tot aquest qüestionament, que era un qüestionament de tots, tot de ma generació en Europa. I també perquè n'hi ha d'altai un gran creator de cançons, que li diem Vicent Torrent, un trobador. Va aquí.